Amics i amigues, continuem en la nostra sessió d'este mes treballant el centenari de la Mare de Desemparats. Hem estat en la seva exposició de la Fundació Bancaixa i avui volem ensenyar-vos una mostra molt especial que ens recordarà aquest temps que dins de poc celebrarem. Estem en un taller d'orfebreria, un taller que té una llarga història. És el taller de Francisco Bonillo e Hijos i estem amb el seu responsable, Francisco Bonillo. Hola, bon dia. Bon dia, Lluís, què tal? Moltes gràcies per obrir-nos el teu taller i obrir-nos precisament les portes a una de les joietes d'aquesta celebració, no? Que serà l'Anda. L'Anda de la Procesión. Esta és l'Anda de la Procesión, eh? Que no t'he confondre en l'Anda de la Procesión. ¿Por qué os han portado l'Anda así? ¿Quin problema tenía? Pues habían pasado muchos años, estaba ya muy envejecida, la plata ya estaba apagada y entonces hemos restaurado toda con motivo del centenario. Y ¿quién es el material del cual está afectado? La anda está hecha de latón plateado. Es una orfebrería, todo cincelada y luego lleva un baño de plata y una protección para que no, para que no se vuelva a estropear. O sea, ¿es treballs que heu fet quan hi ha sido el primer que es fa? Que es... Desmontar-la tota. Desmontar. Todo se saca, toda la tienda se saca. Això se desmonta, ¿no? Todo. Es una estructura de madera y sobre ella va montada lo que es toda la parte de metálica. Se decapa, se vuelve a pulir, se vuelve a dar un baño de plata, se laca para protegerla y se vuelve a montar otra vez. Una época a lo mejor lleva cientos y miles de tornillos y de clavitos y de tuercas, ahí pues ¿quién es la parte que tenía más defectes o estaba más castigada? Pues la parte de los estrellas. Y una curiosidad, la Mare de Déu, ¿cómo se sitúa allí? ¿Quién es la manera de...? Bueno, la peregrina, la que habitualmente sale, tiene una arcilla donde ya se coloca con la arcilla, y la original, que es la que tiene montada este año, va sobre unos anclajes, unos tornillos que lleva la vida. Porque hay que decir también a nuestros amigos y amigues que el mantenimiento, entre comentes, de todo relacionado a la Mare de Déu, me realicé vosotros la vostra empresa, ¿no? Sí, bueno, hay cosas que sí, cosas que otras, sí. Pero algunas sí. Todo el que está relacionado a la Mare de Déu. La mayoría, sí. Y vosotros tenemos el privilegio de estar siempre muy pro de la Mare de Déu, ¿no? Últimamente sí que he visto alguna fotografía, ¿no?, de que estaba en esta Anda. La peregrina, ¿no? La peregrina es la que suele ir aquí en esta. La original no suele salir, salió cuando la restauraron, en el camerín, sí que se puso sobre este Anda y estuvo en la plaza de la Virgen, pero cuando empieza no suele salir. O sea que ahora no hay ahora de problema porque ya en aquel momento, cuando restaurara, ya me imaginé que saldría el anclaje de ese sí, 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 ¿no? Está todo ya previsto para todo. La verdad es que ahora casi iluminada, es así impresionante, ¿no? Esta és la mateixa llum que lluvirà aquest dia, no? Sí, la mateixa. La mateixa, no? Ja les bombies són noves i tot... Ara ja actualment ja funciona el dret, no? Les tulipes s'han fet noves perquè estaven també moltes trencades, s'han fet noves les tulipes. I una última curiositat, no sé si t'hauran dit de quina manera es desplaçarà, perquè normalment això va en una plataforma, no? Sí, una plataforma que té baix, sí. Eixe dia també? Eixe dia no, eixe dia volen sacar-la a home. Madre meva. Quantes persones se necessitaran, no? 24 cada turno. Molt bé. Doncs, la veritat és que moltíssimes gràcies, Francisco, per haver-nos rebut. Jo crec que és un privilegi poder estar en aquests moments així ara, perquè hi és una exclusiva pràcticament, no? Perquè en aquestes condicions no hi sí que el gran rebut, no? Encara no hi sí. Així que moltes gràcies pel treball que fas, que és un treball a voltes anònim, però és molt important per a mantenir viva aquesta devoció i aquest patrimoni nostre. En la mateixa Anda ja tenim la sort d'incorporar a l'Anda a una persona que representa a la institució que dona vida a tot això, que és la confraria de... La germandat de seguidors de la Mare de Déu. I tenim així a Carlos Ballester. Sí. Molt bon dia, Carlos. Bon dia. Esteu ja nerviosos, no? O què? Home, un poquet, perquè ja estem en falles i després Setmana Santa sí que estem en la Mare de Déu ja. Vosaltres sou els que manteniu realment la part ritual, que siga possible que isca la processó, que isca... A veure, no, això s'encarrega tot el que és la Real Basílica i el que és l'Arzobispat. Nosaltres som l'Hermandat de Seguidors i sempre estem acompanyant a el que és la imatge peregrina quan deixa els pobles i el dia de la processó, tant el trasllat i tot això, solem organitzar el que és el tema
de que no falte res, de que estiga tot al punt. Però també el que és un poc el manteniment, o que n'hi hagi un manteniment, no? També ho vigileu. Això ho fa el que és l'arxicofradia de la Mare de Déu dels Desemparats, vale? El que passa és que sempre els seguidors som els que estem ahí per a que no li falte res, tant esta anda com la que és la peregrina per als pobles. No, la verdad es que sorprendente esta anda, no sé si notes un cambio de cuando la portaba. Vamos, ahora. Vamos, a la vista está, sí, ¿no? A la vista la está, vista es sorprendente. Una maravilla porque este año es un año muy especial y tiene que ser, sí, verdad de todo. Especial, tot. ¿No? Parlem de ese año y de esos días especiales, porque divendres y dissabte serán unos días muy, muy especiales. Porque, divendres, dissabte y diumenge. El diumenge es el día en el cual siempre los valencians y valencianes celebran la Mare de Déu, ¿no? Pero divendres y dissabte normalmente... No, no, este año va a ser especial. ¿Qué pasará el divendres? Pues que el divendres, al conmemorarse el dissabte, el centenario y la coronación de la Mare de Déu, va a ser la original, la que está en el altar mayor, uh-huh, en estanda. Per això s'està fent el que s'està fent, per a que lluisca con lo que és la reina de cel i terra, i que eixirà divendres per la vespre en Sant Rosari, des de la Real Basílica a lo que és la catedral, mm-hmm, la original. La original, eh? Estem parlant de l'original. I faran nit a la catedral? Faran nit a la catedral, se faran unes vigílies, se faran uns rezos de Santos Rosaris, de juniors i de tot això, i després el dissabte... O sigui que estarà, se suposa que estarà oberta tota, tota la nit. Està oberta la catedral, la catedral en la imatge original de la Mare de Déu de 1409. Sí, sí, sí. M'imagino que aquestes visites o aquest accés estarà regulat, no?, per d'alguna, sí, manera. Sí, el que és per part de l'arxobispat, seguidors, tot el món que estem en ficats en el tema de la Mare de Déu, fiquem el nostre granet d'arena. I arribem al dissabte, que pensa que serà un dia molt de molta emoció. El dissabte, no?, va ser el culmen, perquè sí, l'original, sí, va eixir des de lo que és la catedral al Pont de Real, que és on se va coronar fa 100 anys. Ja se sap la ruta, o se pot dir el recorregut? O... Sí, el mateix que feu l'altra vegada, sí, el mateix, pel carrer Trinitari, si anirà al Pont del Real, i del Pont del Real tornarà pel carrer La Pau, a sí, lo que és la catedral, bordejant la catedral, a la Real Basílica. Molt bé, apunten aquesta ruta i apunten aquest dia, no? A les 9 i mitja han dit, es reproduirà ahir? No, i si irà a les 11 perquè a les 12 se fa l'acte de la coronació. A les 12 l'acte, no? Sí, I sí. Què consistirà l'acte de la coronació? Perquè, clar, la Mare de Déu ja la tenim coronada, no? Sí, sí, però este any no va haver corona com a tal, perquè ja està coronada, uh-huh, i una corona prou bona no és la que se corona, no, perquè aquella es va ser robada en la Guerra Civil, uh-huh. Hi hagué uno que delicadament li fica després hasta la palometa en el cap, que sabia molt bé el que feia, però després el poble valencià li va reestructurar una corona, que és la que duu en dia, que és igual o tan valiosa com la que tenia antes. Però no és el sentiment, no és el que valga de diners, és el que val sentimentalment. I bueno, no se li posa una corona, però... ¿Qué consistirá exactamente el acte? Pues, el acte consistirà, pues, en fer, quan se feu fa 100 anys, anirà la Mare de Déu al lloc, i este any, com no existís la corona com a tal, però sí que hi ha una corona que és la més gran que se pot fer a la Mare de Déu, que és la corona de caritat, la corona que s'està donant per part de tot el món perquè hi hagi un això per a Maides i per lo que és la corona de caritat. Que això és poc és una sorpresa, no? Fins a aquest dia... Sí, no, sí, sí, clar. Sí, és que no podem avançar tant perquè... Per això. Perquè... I també s'està realitzant per molts llocs un man, no? S'està fent un man solidari. Sí, el man solidari és part de lo que estem parlant de la corona de caritat. És sí, una de les moltes coses que s'estan fent. Digam, com cada un està portant les seues perles a eixa corona, que entre tots se farà la corona de caritat. Uh-huh. Una de les coses, el mante este solidari, un poco de muchos, que està per els pobles, estic sí, en Godella, sí, sí, estic també en Via Marchant, en Albalà de Sorells també. Molt pues, bé. I quan acabi dissabte, tornarà a la catedral o tornarà ja a la basílica? No, torna a la basílica, estem okay, parlant de dissabte migdia, sí, sí, i a partir d'aquest moment, la Mare de Déu tornarà al seu puesto, i els actes del diumenge seran exactament igual que tots els anys. Descoberta, bueno, primer el dissabte per la vesprada la salve, descoberta, traslado i el diumenge la processó. La processó no serà l'original, el diumenge. No, és la peregrina. Molt bé. Tots els actes després sí, del centenari és la peregrina. Uh-huh. Ella, el que és l'original, sols eixirà pel divendres uh-huh, i pel dissabte pel que és la coronació. La veritat és que tot això suposa molt de treball, no? Per la vostra part, m'imagino... Per tot el món, per tot el sí, món. No? El Real Basílica, Arxicofradia, els seguidors, tots estem ahí ficant un poquet de lo nostre perquè isca com cal, sí, sí, com toca. Doncs moltíssimes gràcies, perquè és un privilegi haver-vos
tingut així els dos. M'ho pillat així de sopetó. Sorpresa. I acabem com han començat, no? Perquè resulta que, com estava dient Francisco Bonillo, anirà a Muscles, no? Va ser la primera vegada que vaig ser a Medio Sant Parats en València, a Muscles. És una il·lusió que tenia molta gent devota de la Mare de Déu i este any en el centenari, veig que ja ha dit, va ser el primer any i esperem que se quede per sempre, que isca sempre a ombros. I apuntem esta música que anem a escoltar, en la qual ens acomiadem, perquè serà el moment de fer els canvis, no?, de les Andes. Serà a través d'este instrument. Ese sonido. Apuntem ese so, perquè serà la referència que s'indicarà que la Mare de Déu, l'original, caminarà pels carrers de la ciutat de València.